El 29 de novembre, el Cineclub Adler iniciarà el primer cicle de cinema infantil a Lloret de Mar. Durant 4 diumenges consecutius a 2:45 de la tarda, al Teatre Municipal es projectarà una pel·lícula d'animació europea doblada al català. Sota el nom de Pack Màgic, els més petits podran gaudir d'una selecció de films de producció sueca que destaquen per la seva narrativa i diversitat visual. Els coneixes? Si és així, ja saps que l'Emil no para de fer malifetes i que per això l'envien al magatzem de la llenya. El film encarregat d'inaugurar aquesta proposta serà Les malifetes de l'Emil, una pel·lícula per a nens de més de 5 anys que seguiran les entremaliadures del protagonista. El Bosc en perill, per a infants de la mateixa edat, serà l'encarregada de posar punt final al certamen el 20 de desembre. En aquest cas, es tracta d'un clàssic del cinema infantil que ja es va poder veure a la vila als anys 90. Durant la primera quinzena de desembre, els infants de més de 3 anys descobriran el món de la mà de la petita Anna i el tiet Llargarut, i els menuts de 2 anys gaudiran de les aventures d'un fantasma que desitja fer por, alabant el petit fantasma Quina por. Hola, petita Anna. Hola, tiet Llargarut. Vull menjar-me un gelat. Jo també. L'hora del gelat. L'Anna és petita i valenta. El tiet Llargarut és gran i alt i no tan valent. Aquesta iniciativa és una proposta cultural de qualitat per a famílies que desitgin acompanyar els seus infants en la descoberta del cinema, un projecte de drac màgic que s'ha portat al municipi amb l'objectiu de formar nous espectadors.